Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo del canal. Aquest cop serà molt curtet, val? Uns 3-4 minuts, no us prendré massa temps al vostre, aquest tan valuós que teniu, que segur que esteu fent moltíssimes coses aquí a casa. És per... Espera, em trec això, perquè si no no m'entraré ni del que dic. És per dir-vos un parell de coses, un parell de canvis al canal. Un d'ells l'he dit per Twitter, però em consta que no esteu gaire atents tampoc al que dic a Twitter. Per tant, ho diré per aquí també, que és el mitjà més adient, en aquest cas. Hi han dos canvis, val? El primer és... No, bueno, no sé si heu vist a Twitter, també, que he fet una enquesta per saber les hores que mireu els vídeos normalment. Han sortit bastants vots, deixeu-me mirar, eh? És quan el trobo, em passo mitja hora intentant buscar el tuit. Espera't un moment, perquè si no està preparat... Aquí, resultats finals. 25 vots, val? Un 56% dels votants, espera, s'ha anat la pantalla, fantàstics, el Nyo Arandur, un 56% de votants han dit que miren els vídeos entre les 8 del vespre i les 12 de la nit. Per tant, entenc, novament, ja sabeu que pujo els vídeos a 6:15, a les 5:30, per tant, crec que és bastant evident que he de canviar l'horari de pujar vídeos. Val? Així rebreu més sovint a la vostra timeline. Es pujaré a les 7. Val? Hi ha gent que també els mira. La segona opció més votada és entre les 5 i les 8. Per tant, si els publico a les 7, crec que estic bastant dins del rang de la gent que els mira més. Després, de 2 a 5, baixa bastant, un 12%. I més tard o més d'hora, també un 12%. Normalment és més tard. Per tant, si teniu els vídeos més a les hores que més ho mireu, doncs molt millor, evidentment, per a tothom. L'altra opció, l'altre canvi, en aquest cas ja he dit que els pujaria els vídeos en comptes a 6:15, els pujaria a les 7. L'altre canvi és que canvio els dies. Fins ara, ja sabeu, vaig tenir una època que publicava cada dia. Aquella època dubto que torni, perquè bueno, tinc moltes coses per fer, tinc moltíssimes coses pendents, moltes feines per entregar, moltes coses per fer a la meva vida. I com que no cobro de penjar vídeos, encara, doncs en aquest cas he de canviar els horaris. Fins ara publicava dimarts i dijous a 6:15. A partir d'ara publicaré 3 dies a la setmana, si tot va bé, que seran dilluns, dimecres i divendres a les 7 de la tarda. Hi haurà canvis, això sí, no només en els dies, sinó en el contingut. Prioritàriament seran dilluns i divendres videojocs, una sèrie, i segurament també els dimecres seran prioritàriament videoblogs o especials, ja siguin de videojocs o de la vida real. Aquesta setmana hi ha la presentació, aquesta explicació bastant curteta sobre els canvis del canal. La setmana que ve tindreu un especial de videojocs de terror amb els millors ensurts que m'hem portat durant tots aquests anys que estem penjant vídeos. Allà els podreu veure, la majoria d'ells. No els he trobat tots, falta sobretot l'Amnèsia, que va ser un dels primers jocs de terror que vaig pujar, per no dir el primer. I hi havia una col·lecció força extensa d'ensurts i de més, però era un joc molt llarg i no els he pogut trobar, per tant, a part de que es veia amb bastanta mala qualitat comparant amb els vídeos d'ara, per tant no he fet el tema Amnèsia, però la resta de jocs de por hi són, i us cagareu també vosaltres, i riureu força de mi, malparits. Doncs crec que fins aquí el vídeo. Ja sabeu, si us està agradant, compartiu-lo, fiqueu un m'agrada ben maco, deixeu comentaris, us podeu subscriure també si voleu, de fet és obligatori, cabronassos, cabronasses, i fins una altra. Adeu.